Una traca donava els sous a la processó dels pescadors de Palma que ahir celebraven el dia del seu patró, Sant Pere. Enguany es recupera després de 2 anys, però la 7ª onada de Covid ha tornat a afectar aquesta festa. Hem fet poca propaganda perquè la farem més internament per nosaltres, perquè no s'acumuli molta de gent. La processó va començar a les 7:30 a l'església de la Santa Creu, situada a la barriada del Puig de Sant Pere, que també celebra el seu patró. Enguany, la processó ha introduït una novetat, i és que per primer pic s'ha fet una ofrena floral enmig de la mà. Sobretot, com és gent de la mà, volem ser dins la mà en les barques i pregar per ells a dins la mà amb aquest signe de l'ofrena floral. Els pescadors tenien ben clar quina era la seva plegària d'enguany. El reconeixement social del sector primari, i en el nostre cas, dels pescadors de Palma, de Mallorca i de Balears. A la processó hi van anar pescadors i famílies emocionats per recuperar la tradició després de la pandèmia. Que es verdad que los 2 años atrás tampoco te da mucho tiempo a pensar en esas cosas porque había cosas más preocupantes. Pero sí que es verdad que tenía muchas ganas de sacarlo también ahora. La comitiva va arribar fins al port, on van partir unes 8 barques per fer l'ofrena floral i després es va fer una petita festa al moll.